Després de la tradicional cercavila, els bastoners de Caldes han mostrat les seves habilitats ballant amb bastons a la plaça de la Font del Lleó. Envoltats d'un públic abundant, han ensenyat tot el seu repertori. Hem fet bàsicament tot el nostre repertori. Hem fet la torre, la fals, l'encreuada, fins i tot l'últim ball que ens vam inventar. I la veritat és que estem sorpresos per la quantitat de gent que ens ha acompanyat i que són aquí ara mateix a l'espectacle. I la veritat és que estem molt contents, no ens esperàvem una acollida tan bona. Des de fa 2 anys la colla ha aconseguit revitalitzar-se. El nombre de membres ha crescut. La veritat és que la crida va funcionar. Va funcionar perquè ara som 18 persones a la colla, quan sempre havíem estat potser 12 o 13 com a molt els dies que hi érem tots, i ara és això, som 18, avui hauríem pogut fer balls dobles, balls de 16 persones, i fa goig, la veritat. Aquesta festa major, la colla convidada han estat els bastoners del Casal Popular Quico Sabater de Sant Celoni.